Aquest és el primer grup de persones que participa en un projecte de formació i ocupació a l'Ateneu de Fabricació de Ciutat Meridiana. És una primera experiència que fem com a Ajuntament de Barcelona per intentar lligar programes ocupacionals tradicionals amb noves tecnologies, amb noves feines, amb fins i tot nous coneixements que seran bons per a l'ocupabilitat futura d'aquestes persones. Els 21 participants es divideixen en dos grups. Un primer grup, unes 15 persones, es dedicarà a la rehabilitació i manteniment d'edificis en clau d'estalvi energètic. No és una formació teòrica, hi ha unes hores de formació, però alhora intervindran durant aquests 6 mesos aplicant aquestes millores a casals de barris, a les escoles, a centres de les associacions de veïns, etc., del propi barri. La resta de participants es dedicaran a dinamitzar projectes socials en el barri, al mateix temps que donen a conèixer el nou espai als veïns. Jo crec que el que hi ha és molta il·lusió i moltes ganes d'aprofitar l'oportunitat, que crec que és molt bona. Jo crec que és una idea que pot tenir èxit i pot funcionar molt bé. La durada d'aquests plans ocupacionals serà de 6 mesos i bona part dels participants són veïns de la zona nord.